cada racó del Poble Sec, l'art respira. Entre pinzells, fang, fusta i tela, les mans dels artistes donen forma als somnis, a les històries del barri, a les emocions que ens recorden qui som. Obrir les portes dels tallers és obrir l'ànima del veïnat. Al darrere de cada obra hi ha hores de dedicació, silencis creatius, rialles compartides, aprenentatges que ens transmeten sense paraules. En aquests espais, l'art no és un luxe, és una necessitat. Aquí, la creació es converteix en un llenguatge comú que uneix generacions, que transforma carrers i places en espais de trobada. Cada artista, cada artesà, aporta una mirada única i junts teixeixen una xarxa invisible que sosté la vida cultural del Poble Sec. Són els guardians de la bellesa quotidiana, els qui recorden que fins i tot en els dies més grisos el color ho pot canviar tot. Aquest recorregut pels tallers és més que una mostra. És un homenatge a la passió, als esforços i a la comunitat que creu en el poder transformador de l'art. En cada peça exposada hi batega l'esperit del Poble Sec, divers, solidari, creatiu, un barri que entén que l'art no només s'observa, és viu, perquè crear és resistir. I al final, quan les portes de tots aquests tallers es tanquen, s'obren les del Centre Cívic El Sortidor, on les obres es troben, dialoguen i celebren juntes l'exposició col·lectiva inaugural. Perquè compartir l'art és compartir esperança. Gràcies a tots els artistes i artesanes que amb la seva feina fan d'aquest barri un lloc més humà, més vell i més lliure. La mostra de tallers oberts del Poble Sec no acaba aquí. Continua en cada taller, en cada traç, en cada idea que neix. L'art continua viu, bategant els carrers del Poble Sec.